Però el fet que sigui en castellà t'obliga una mica a ser responsable, que estàs dient coses que tothom entendrà al teu entorn. I de fet el que més ens preocupa és això de no... que les lletres... O sigui, evitar tots els tòpics, evitar totes les metàfores manides, els temes de sempre. I el que més ens preocupa és com es diuen les coses. Una cançó pot tractar qualsevol tema. Manolo pot fer una lletra que tracti exactament el mateix tema que una cançó de Cristina Aguilera, però l'important no és el tema, és com el tractes, com ho dius. I sí que és molt maniàtic ell fent lletres, jo també sóc molt maniàtic com a oient, i llavors pues, suposo que l'animo encara més a que s'ho pensi, s'ho repensi, i mai caigui en tòpics ni digui tonteries. O digui, si vol dir tonteries, que on s'utilitza el sentit de l'humor, doncs no sé. Però bueno, és que vull dir... I de fet es funciona, perquè des del començament el que més s'ha destacat del grup, el que més ha agradat, el que més ha cridat l'atenció, és... Ah, mira, tenen molt bones lletres. Llavors, vull dir que l'esforç que fas perquè les lletres no siguin tontes i tòpiques i no dic qualsevol cosa, és pel contrari de contraproduent. És produent. És produent. Però jo no crec que la gent... vull dir, és que la gent no pensa ni 5 minuts. Vull dir, la gent és molt mandrosa i no fa cap esforç. Si qualsevol podria... De fet, tothom quan parla... Bueno, hi ha gent que parla i diu moltes... Vull dir, només diu tonteries, no? Però la majoria de gent parla i parla coses interessants, sensates, tal. Doncs si això fos el que fessin quan escriuen lletres, doncs tot seria... El panorama seria molt més agradable del que és. Només que la gent creu que quan fa lletres ha de començar a parlar en llengües. No? En la llengua lletra de cançó, que sí, és un idioma especial on en comptes de dir les coses tal com es diuen, pues es diuen d'una manera que és l'estàndard de fer cançons. Llavors es lien, acaben fent cançons que no tenen cap sentit, una frase darrere l'altra, o cançons que tenen un sentit tan obvi, tan que l'has sentit 50 vegades, que el perd totalment el sentit, no sé. La valoració és que hem tingut molta sort i que quan comença un grup pot anar bé, malament, regular, no sé què, el normal és que treguis un disc, la gent se l'escolti més o menys, el segon ja no tant, i tot s'acabi de manera natural, i hem tingut la sort de, mira, arribar a trobar una mena de forat, una mena de massa crítica per continuar fent això, pagant el lloguer, i tenint un grup com a activitat professional. És una cosa molt guai, vull dir que mai jo imaginava, sí, amb somnis, però... Home, l'ambició del grup des del començament era que el grup existís, vull dir, perquè nosaltres ja existim, fer cançons es pot fer qualsevol a casa, però havia d'existir el grup, i llavors això vol dir existir per sempre. Això és una il·lusió utòpica, impossible. Llavors, passen 10 anys, però ho has aconseguit, vull dir, encara que ens anessin pitjor les coses, no tinguéssim discogràfica, els discos no es venguessin, ningú vingués poca gent als concerts, el fet de que el grup segueix aquí ja és un èxit, o sigui que és el que volíem, que el grup com més duri, més valor té. O sigui, els mateixos discos, si el grup s'hagués acabat, aquells discos perdrien la meitat del valor que tenen. El valor que tenen és que el grup segueix existint. Sí. Nosaltres detestem que els grups se separin i totes aquestes coses. Si no volen fer discos, que no els facin, però que no vinguin amb rotllos que se separen. Clar, sí, que... ara la cosa és com fer veu, vull dir, el Genís i jo, com ser cinquentones i tenir un grup de música. Hem de buscar la manera aquesta, que hi ha molts grups que ho fan molt i molt bé. Que existeixi el grup, igual al final hem d'acabar contractant gent o comprant robots, però que existeixi el grup és el que més ens interessa. Perquè és una activitat popular, vull dir, hi ha una cosa de mercat un altre cop, que és decidir què és alta cultura i què és cultura popular, i el pop ha caigut del costat de la cultura popular. I aleshores, no és que sigui devaluat, simplement és que la gent que dona subvencions a no sé què, doncs no les dona pel pop, i la gent que estudia a les càtedres l'estètica no està pensant en la música pop. I és una qüestió simplement d'especialització professional, o sigui, és així de ridícul. I no, evidentment no té res a veure amb el valor intrínsec de l'activitat. Però de fet, d'alguna manera estranya, nosaltres estem una mica d'acord amb que la música pop tingui la importància que té relativa, que és una mescla de producte i d'obra artística, però és les dues coses. Sí, això no llavors, volia dir quan a la Facultat de Belles Arts es posen a fer una tesi sobre cançons pop o sobre videoclips, ens sembla ridícul a nosaltres. Sí. Vull dir que tenen sentit com a cançons pop, i els videoclips tenen sentit si es veuen a televisions en canals de música, que és perquè estan fets, però veure videoclips en museus o llegir sobre discos en tesis doctorals de Belles Arts ens sembla ridícul. Sí. Dir, nosaltres estem una mica d'acord en que la música pop és el que és, no se la dignifica per col·locar-la a la casella superior.
o perquè... Les... Com sí, com la gent que sí, creu que la cosa bona és el Bob Dylan nominar-lo pel Premi Nobel de Literatura. Ell diu, això és una bajanada, perquè ell entén, perquè és molt intel·ligent, que no té res a veure. Vull dir, que és una altra cosa, és com la música pop és una altra cosa. I és aquesta cosa de que no val res la música pop, i perquè valgui alguna cosa, se l'ha de posar a l'altra estanteria, a l'estanteria de la cultura, de l'alta cultura, del Premi Nobel, quan el Bob Dylan, el seu reconeixement és la influència que ha tingut en tots els artistes posteriors, els discos que ha venut, els concerts que segueix fent i que segueix en actiu. Això és l'important de Bob Dylan, i no que estigui nominat, que se l'hagi de nominar al Nobel o no sé què. No se l'ha de treure del seu món, que és el rock o com li vulguis dir.